Amb 26 anys d'història de l'Orquestra Simfònica del Vallès, és una de les més reconegudes de música de cambra. A més, és l'única que gestiona com una empresa. El menjar típic japonès és més que una moda. Aquest tipus de restauració s'ha consolidat entre els comensals. Sant Cugat acull un bon nombre de restaurants. Que els productes catalans són un referent no és nou, i que el Penedès sigui la regió enoturística més visitada de l'Estat espanyol tampoc. L'èxit del turisme, del vi i del cava deixen aquesta DO en molt bona posició. Les farmàcies catalanes estan al límit. Moltes d'elles hauran de tancar a finals d'any si no reben els diners que els deu la Generalitat. Els deuen 5 mesos i tampoc rebran els 3 que falten per acabar l'any. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui començarem parlant de l'Orquestra Simfònica del Vallès, un dels referents de la música de cambra a Catalunya. Dirigida per Rubén Gimeno, és l'única de l'Estat espanyol que està organitzada empresarialment com a societat anònima laboral. Els músics i els treballadors són alhora els propietaris. Va néixer l'any 1987 en el si d'Amics de l'Òpera de Sabadell. 26 anys després, l'Orquestra Simfònica del Vallès és ja un referent de la música de cambra a Catalunya. I ho és seguint el model amb què va néixer, sent l'única orquestra simfònica de l'Estat espanyol organitzada empresarialment com a societat anònima laboral. Els seus músics i treballadors són alhora els propietaris i accionistes. L'Orquestra Simfònica del Vallès és un model únic aquí a l'Estat, perquè ja que és, els músics no són propietaris de l'empresa. Normalment, la resta de l'Estat, els músics només són treballadors. Són orquestres de titularitat pública. En aquest sentit, nosaltres, bueno, som orquestra privada, els músics un dia vam decidir doncs, crear aquesta orquestra a partir de la que es va crear de l'Associació d'Amics de l'Òpera. El principal avantatge és la implicació de tothom en assolir els mateixos objectius per un projecte. Normalment, les altres empreses, on els treballadors no són propietaris, es dediquen més a fer la seva feina i s'ha acabat. No? Aquí, en aquest sentit, les decisions es prenen conjuntament. Bona part dels músics de la Simfònica del Vallès hi són des de la seva fundació fa 26 anys. Alguns venen de fora del Principat. És el cas de l'andorrana Canòlic Prats i d'Òscar Diago, que ve de la Vall d'Uixó. Mitja vida treballant, perquè vaig entrar aquí amb 21 anys. És una experiència molt, molt bonica. És una orquestra que hem format nosaltres, que és una empresa nostra i que tot i havent passat moltes crisis i patint la crisi que estem patint tots ara, hi estic molt a gust. Cada dia crec que en el treball de l'orquestra sempre s'aprèn alguna cosa nova i encara que som els mateixos companys pràcticament des de fa molts anys que portem aquest viatge junts, sempre s'aprèn alguna cosa nou de cada un, de la gent que tens al costat. Tot i que la major part dels membres de l'orquestra ja hi són des dels inicis, encara s'hi va incorporant nova gent, com en Vicent, un dels més joves, que està en plantilla des de fa només un mes. Que és un món un poc estrany, perquè o t'enganxa de veres o no l'entens per ningú lloc i et pareix una cosa que és de l'altre món, no? Però com el veig? Pues jo intento dur-los a concerts, a voltes. Ells em diuen m'agrada, no m'agrada, està m'avorrit menys, però el que volem és que formen més part d'això, no? Que no s'ho prenguen com a un m'agrada, sinó que disfruten, que entenguen també el que fas. A banda de ser gestionada pels propis treballadors, els valors que defineixen la Simfònica del Vallès són la proximitat, la qualitat i la innovació, pensant sempre en els formats i formes de fer arribar la seva música a un públic més ampli. Tenim que pegar un canvi gran, no sols la nostra orquestra, sinó totes les orquestres simfòniques tenen que pegar un canvi per a poder apropar la música a molta gent. Pues com és que fem nosaltres de escenografia o concerts didàctics, concerts en els que el públic forma part també del concert, on no simplement hi ha música, sinó que la gent entenga el que estàs fent, perquè ho fas en molts casos. És a dir, jo el que m'agrada molt, molt d'aquesta orquestra és que hem passat una mica la zona de fer música per produir plaer a utilitzar la música com a medi per coses socials, per moltíssimes altres històries. I també a l'escenari introduir l'escenografia per motivar una mica més a l'hora d'escoltar un concert. Nosaltres som el que volem ser i afrontem els concerts d'una manera molt, molt oberta, intentem fer coses noves, intentem
innovar de cara al públic perquè el públic també se senta part de l'orquestra, se senta part del concert que van escoltar. Per a molts dels membres de l'Orquestra Simfònica del Vallès, aquesta no és l'única professió. Quan no tenen assaig, fan de professor o altres ocupacions relacionades amb la música. I a casa han de continuar els assajos. Dos dies a la setmana don classes en una escola de música a Castellà del Vallès. I el que passa és que amb l'orquestra treballem matins, però quan hi ha concerts i assajos a la nit, clar, tenim un horari molt, molt diferent de setmana en setmana i t'ocupa això pràcticament tots els dies. Personalment, tu tens que tindre molt clar tot el que tens que fer en cada assaig, des del primer assaig fins hasta el dia del concert. I la teva preparació ha de ser diària. No? Clar, la feina no acaba en les 3 hores que tens d'assaig. Sí. Tens que preparar en casa, mentalment, amb l'instrument. És tot el dia pensant en això. L'Orquestra Simfònica del Vallès fa més de 100 concerts cada any. La seva temporada estable es reparteix entre el Teatre La Faràndula de Sabadell i el Palau de la Música Catalana. A més, és l'orquestra oficial del cicle Òpera a Catalunya i itinerant per diversos escenaris del país. Penso que és una orquestra molt flexible, només estem al repertori simfònic, també treballem amb el que no és purament música clàssica, i fer òpera penso que és fonamental que existeixi una entitat com l'Associació d'Amics que porta l'òpera a tota Catalunya, que no es limita només un lloc que és Barcelona. Penso que existeix aquesta necessitat. Des de fa 4 anys, l'Orquestra Simfònica del Vallès és dirigida per Rubén Jimeno. La moda del menjar japonès està cada cop més consolidada. Aquest tipus de restauració molt extensa a tot el territori té un principal valor a Sant Cugat del Vallès. Hi ha 6 punts de restauració d'aquest tipus i fa uns anys aquest número era encara major. A la resta de la comarca també existeixen d'altres i el sector no està preocupat per la crisi, ja que el seu menjar de qualitat i amb un valor afegit fa que la degustació japonesa estigui sempre de moda. El venido ya... Aquesta planxa de teppanyaki ja ha vist com molts sancuatencs s'asseien al seu voltant per gaudir d'un exòtic dinar. El restaurant Zuka, al centre de Sant Cugat, és un dels últims restaurants japonesos que ha obert les seves portes a la vila del Vallès. I és que el sushi, els makis i la tempura s'han fet un lloc entre la cuina mediterrània. Sant Cugat és un municipi amb més de 85.000 habitants. Són milers de clients potencials dels diferents tipus de restaurants del municipi. N'hi ha de tota mena, els que ofereixen la cuina mediterrània tradicional, els que basen la seva oferta en pizzas i aquells que aposten per entrepans i plats combinats. En els últims temps, però, una nova gastronomia ha arribat i s'ha consolidat. El menjar japonès ha darrat amb força, de diferents maneres, i per quedar-se, demostrant que la globalització també ha arribat als plats que mengem. Sobretot, i més que res perquè està de moda, ara el tema de la cuina oriental, també és una cuina, jo treballo molt amb el tema del sushi, som més que res sushi bar, i és una cuina saludable, ara tothom està mirant el tema de menjar una mica millor, de cuidar-se més, i és una cuina una mica més lleugera a l'hora de menjar. Actualment la ciutat compta amb 2 punts de menjar per emportar i 4 restaurants, negocis que donen feina a prop d'una cinquantena de persones. Són treballadors que venen de diferents llocs, no només del Japó. Y no hace falta ser japonés o no ser japonés para aceptar esas normas básicas de elaboración del producto, tratamiento del producto, calidad del producto, que esto es impepinable, esto tiene que ir acompañado con la comida japonesa. Además de eso, nosotros aportamos un nuevo valor, que es el valor de la fusión. Nosotros tenemos trabajando en nuestro local gente de Brasil, gente de África, gente de Ecuador, gente de Cuba. Una cuina milenaria. I la portes fora d'un altre país, no és el mateix que ho faci una persona que ha estat en el seu propi país i que si ho fa algú que l'ha après, que lo pot aprendre molt bé, que pot tenir idees molt bones per fer-lo millor, però hi ha un punt de diferència. La rutina diària obliga molts sancuatencs a menjar ràpid i hi ha gent que no vol renunciar a menjar sa encara que ho hagi de fer amb presses. De la mateixa manera, hi ha clients que abans de menjar una pizza mirant el partit de futbol de dissabte prefereix el plaer del peix cru. Aquests són alguns dels factors que expliquen el sorgiment de botigues de menjar per emportar, una moda a la qual la gastronomia nipona s'ha sabut sumar. Aquests locals es reivindiquen com una generació que associa menjar ràpid amb salut i bon preu.
Bueno, el cliente tiene la oportunidad, ¿no?, de comer en su casa con sus niños o su familia o con sus amigos, ¿no?, un buen plato sin tener que ir a un restaurante, gastando quizás un poco menos. Els restaurants són conscients del potencial d'aquesta tendència i és per això que també han incorporat el menjar per emportar a la seva oferta. Des d'abans d'obrir el restaurant sempre hi havia dies que em venia de gust sopar a casa algú lleuger i bo i tal, i ja que en seguida pensava en el sushi, no? I jo crec que és algo que és el que fa que tots els restaurants acabem tenint takeaway, perquè molta gent li agrada posar un dur-s'ho a casa i fer un sopar amb més gent, és un menjar molt, molt, molt bo també per compartir. En els últims 15 anys, Sant Cugat ha vist néixer fins a 8 locals de gastronomia exclusivament japonesa, ja sigui en forma de restaurant o de punt de menjar per emportar. Alguns encara hi són, però n'hi ha d'altres que ja han tancat. Cal tenir en compte que el públic objectiu d'aquests establiments, malgrat créixer dia a dia, encara no és equiparable al de la cuina mediterrània. Queda el dubte, doncs, de saber si Sant Cugat és un pastís prou gran per repartir-lo entre una oferta que creix a passos de gegant. Jo crec que sí, hauríem de mirar des del sector de la restauració què opinen ells més directament, però som una ciutat amb 85.000 habitants que jo crec que dona per això i encara per més. Diguem, ens estem preparant perquè Sant Cugat en pocs anys serà una ciutat d'aproximadament uns 100.000 habitants. O sigui que tenim mercat per això i penso que per més. De moment, els propietaris de comerç els nipons no se senten preocupats per la competència perquè confien en el valor afegit del seu producte. Entonces la respuesta a esta pregunta es sí, nos beneficia que haya competencia. Que el pastel es pequeño, bueno, ya nos tendremos que apañar en repartirnos el pastel. Pero yo creo claro que el que lo haga mejor se llevará la mayor parte del pastel. Me encanta que la gent vingui aquí, compari, vagi a la competència, vagi a una altra i compari. Sempre, però que tornin aquí, està clar, que al final decideixin venir a l'Izakaya, després de comparar. El futur és incert. La gastronomia japonesa és popular, especialment entre un públic jove amb poder adquisitiu i obert a noves experiències culinàries. Ara encara el repte de conquerir un nou perfil de client, aquell més conservador i tradicional, que no és gaire amic del peix cru. Després de 13 anys d'impuls de l'enoturisme, el Penedès és la regió vitivinícola més visitada de l'estat espanyol. En aquest punt, però, l'enoturisme afronta multitud de reptes per a consolidar-se com a motor econòmic de la zona. La segona jornada sobre l'enoturisme a Barcelona, organitzada per Fivin, a Vilafranca, ha posat sobre la taula experiències d'èxit al voltant d'aquest tipus de turisme, però també ha servit per a posar de manifest que la cooperació entre els diferents agents que participen de l'enoturisme és vital en un moment com el que estem vivint. Els inicis de l'enoturisme entès de forma global se situen l'any 2000 amb la creació de la primera ruta del Vino i del Cava, una ruta d'àmbit estatal que naixia amb l'acompanyament de Sevin. Des de llavors l'evolució ha estat constant i després de 13 anys l'ADO Penedès ha crescut en interès enoturístic fins al punt de ser la regió vitivinícola més visitada de l'estat espanyol. Arribats a aquest punt, els diferents agents que participen en la consolidació i evolució del futur enoturístic del Penedès manifesten la necessitat de cooperar i emetre un missatge unitari i coherent al món. Aquesta va ser una de les conclusions principals de la segona jornada de l'enoturisme a Barcelona, organitzada per Fivin, la Fundació per la Investigació del Vi i la Nutrició, a Vilafranca, amb la participació de més de 200 persones. Entre els ponents de la jornada hi havia els responsables d'altres zones enoturístiques que han desenvolupat un projecte unitari i se n'han sortit amb èxit, malgrat les complicacions inicials per a posar tothom d'acord. Lo que sí que hemos podido conseguir al final, gracias a Dios, ha sido ir todos en la misma dirección, sentarnos a hablar, dar a cada uno su protagonismo en cada momento, ser generosos todas las partes es fundamental y desde luego ir en una misma línea. Es la cooperación público-privada fundamental para que un proyecto vaya bien, para que un proyecto sea también ecuánime con la población y con la comarca en este caso, y desde luego para que un proyecto pueda ir hacia adelante y económicamente pueda ser también viable. En la medida en que esas empresas grandes, pequeñas, medianas y lo público vayan de la mano, en ese momento el proyecto crecerá exponencialmente. El Penedès, on grans caves i cellers com Freixenet, Codorniu i Torres han explotat des de fa temps l'activitat enoturística, un dels reptes és fer visibles les 200 empreses més que elaboren vi i cava dins l'ADO.
Al final tot construeix entorn al coneixement i a l'experiència en el món del vi i per tant poden conviure absolutament experiències o rutes una mica més grans o empreses una mica més grans i empreses una mica més petites. No? De fet, el que esperaríem i nosaltres voldríem és que una persona que vingués al Penedès i pogués dormir a Vilafranca o ben a prop de Vilafranca pogués gaudir de 4, 5, 6 bodegues diferents i pogués vindre tantes vegades com fos possible. Quantes més bodegues ofertin activitat en aquest sentit, doncs tant més podrem tindre repetició. No? Per tant, en realitat, no és competència, sinó en realitat hauríem de ser més capaços de col·laborar conjuntament amb aquests aspectes. No són excluyentes, o sea, yo puedo ir a ver una gran bodega con un gran proyecto enoturístico, perfecto, pero también luego me puede apetecer estar con el señor Pérez, que es un viticultor, que tiene una bodeguita, que hace 20.000 botellas, y que me va a contar lo que ha ido pasando de años a años y el problema que tiene con la generación venidera. Un dels grans avantatges del moment actual, segons part del sector, és que les administracions s'han bolcat amb l'enoturisme, en part perquè els estralls de la crisi obliguen a buscar alternatives de negoci que generin activitat econòmica i que atreguin turistes a Catalunya. Quan dos conselleries i dos consellers, com el Felip Puig i el Josep Maria Pelegrí, s'hi posen, i el govern agafa un compromís que l'enoturisme pot ser un dels motors per aquesta economia, d'aquest tema tan, tan representatiu, que és l'economia vitivinícola, vol dir que anem molt ben acompanyats i de cara a l'èxit. Aquest interès nosaltres el volem treballar amb el territori, amb els alcaldes, amb el Consell Comarcal, amb el sector privat, no? Amb els grans i petits productors de vi i amb totes les empreses que estan treballant i fent molts esforços perquè aquest turisme vinculat al vi i a un territori específic tiri endavant. En aquest context, empreses grans i petites destinen part dels seus esforços a l'activitat enoturística oferint experiències úniques més que simples visites. I sembla que el turista respon a aquests estímuls. Els moments que estem actualment són moments difícils, són durs. La gent està preocupada. I ha de venir aquí a trobar un lloc que diguis, noi, he passat un matí allà, que escolta, m'he oblidat de tot, m'he relaxat, he respirat i escolta, sóc una persona nova. I això ho podem oferir. Sí, nosaltres notem que des de potser 2-3 anys cap aquí, els caps de setmana han augmentat molt el nombre de visites. També és veritat que des de Vallformosa també la comunicació envers aquesta situació, en aquesta promoció d'enoturisme, també ha augmentat. Però de totes maneres trobem que el públic que ens arriba també és molt, molt internacional, ens arriba molta gent que ve de Barcelona, que està allotjada a Barcelona en els hotels i que després doncs, es busquen rutes per aquí al Penedès i venen a visitar les nostres caves. Per tant, crec que sí, que els últims anys hem vist que ha augmentat aquesta afluència de públic a les nostres caves. L'enoturisme català busca en aquests moments arribar als 5 milions de turistes que potencialment es poden desplaçar pel territori. Per acabar, parlem d'una problemàtica que ens afecta a tots, i és que moltes farmàcies podrien baixar la persiana abans d'acabar l'any. Aquesta és una de les conseqüències més imminents després que la Generalitat hagi anunciat que tampoc pagarà les factures dels 3 mesos que falten per acabar l'any. Nosaltres li posem cara a aquesta problemàtica i coneixem la realitat de dues farmàcies de Reus i Mont-roig que van comprar el seu local fa 7 anys i ara se'ls hi acumula el deute de l'administració pública. Un exemple del Baix Camp, però igualment reconeixible per moltes farmàcies de Catalunya. La Neus Balbeny i l'Elisabet Martí són dues farmacèutiques del Baix Camp. La Neus porta el pes de la seva farmàcia situada en un dels barris de Reus i l'Elisabet ho fa igual però en un municipi més petit com és Mont-roig. Fa 6 i 7 anys, respectivament, que van comprar l'oficina de farmàcia, una important inversió i més llavors que els preus anaven més alts. Ara, a la hipoteca li han de sumar les factures pendents de medicaments dels mesos de novembre i desembre del 2012 i els de maig i setembre d'enguany. 4 mesos que la Generalitat deu a les farmàcies. Tot plegat suposa un finançament que ja no poden assumir soles i que, per tant, han de fer equilibris per mantenir-se davant de tanta incertesa. Jo comptava amb els meus pagaments, no? De cada mes, jo, tu cobres, tu pagues, els teus proveïdors, allò. Jo he tingut la sort de que la meva família m'ha pogut ajudar, però clar, no sé fins quan me podran ajudar, perquè és que si tu et diuen, quan tu vas demanar un crèdit a un banc, te diuen quina quantitat vols i a veure com ho assumim, però és que nosaltres no podem dir quina quantitat volem, perquè no sabem, moltes farmàcies
ja no poden demanar més, perquè és que ja no tenen amb què avalar, ni avalar com a patrimoni personal. La farmàcia ara ja no és una garantia per respondre. Per què? Perquè no val res ja. Crèdits i masses coses tampoc no pots demanar, perquè doncs, com que ja hi ha la hipoteca del local i ja tens la pòlissa, doncs clar, la nostra garantia sempre ha sigut la Generalitat. Com que la Generalitat no és solvent, no ens paga, pots anar, els bancs no et donen res. Has de fer front als venciments de les factures de cada mes i has d'anar pactant amb els proveïdors doncs, tot el tema dels pagaments, aplaçaments de pagaments i així, doncs, bueno, esperant doncs, bueno, que fins ara ells doncs, bueno, van acceptant-ho i estem així, pactant amb els proveïdors. Elles són només dos exemples de les 75 farmàcies que hi ha a dia d'avui al Baix Camp. Cada farmàcia conviu amb la seva realitat. N'hi ha que les han obert fa poc o que han fet reformes l'últim any. Inversions que creien que llavors podien assumir, però que ara els ofeguen. Comptant els 4 mesos de deute, la Generalitat deu 46 milions d'euros als farmacèutics de la demarcació de Tarragona. Una xifra molt elevada que, entre les conseqüències més imminents, comporta que en alguns casos l'estoc de medicaments s'hagi reduït en més d'un 50%. La majoria ha de gestionar-se de manera diferent i no els poden comprar en quantitat. Els medicaments més cars, com són per tractaments oncològics o per embaràs, s'han de demanar per encàrrec. Jo el que procuro dels meus proveïdors és que em serveixin més de pressa. O sigui, que no sigui jo la que hagi de tindre l'estoc aquí, sinó que siguin ells, però que m'ho serveixin més al dia a dia. Potser si abans tenies 6 caixes d'un medicament concret, doncs ara potser en tens dues, però com que tenim la sort de que ens subministren a la tarda i sempre ens subministren al dematí, de matí i tarda tenim dos subministres, doncs a mesura que es van acabar, doncs a la tarda ja t'arriba el gènere una altra vegada i si la gent, doncs, per exemple, venen i no ho tens, a la tarda ho tens aquí, i anem fent així una miqueta. Però sí, sí, s'ha hagut de reduir l'estoc. Els medicaments que solen faltar més a la farmàcia són els medicaments com ara puguin ser uns tractaments de fertilitat o medicaments anticancerígens que tenen uns imports molt alts i llavors el que fa sempre és demanar-los. Amb la sort també que tenim que normalment les persones que utilitzen aquests medicaments mai, sempre venen amb l'antelació suficient per no quedar-se sense i nosaltres doncs, a la tarda els tenim aquí. Hi ha medicaments que són molt i molt cars i que la gent no és conscient de lo cars que són. I a vegades inclús et queixen de dir, com pot ser que no el tinguis? Cada vegada me l'has de demanar. Jo, per poc que pugui, continuaré demanant-lo. Jo no li puc dir a un client, un pacient, que l'he tingut tota la vida i que l'he estat portant la seva malaltia tota la vida, que ara surti de l'hospital amb un tractament caríssim i li digui, no, miri, sap què? Ara no la tenc. Vagis a la farmàcia del costat. Primera, no és la meva manera de ser, però és que aquell pacient a la farmàcia al costat li diran el mateix que jo, vagis a una altra farmàcia. No, tu has tingut una afanyada per tindre aquell client, per conservar-lo, és que per principi nostre això no ens ho deixes fer. Aquesta reducció de l'estoc comporta que en municipis petits, com Montroig, que normalment compten amb una o com a molt dues farmàcies, els usuaris es vegin obligats a desplaçar-se en cas de no trobar els medicaments que necessiten. Un problema diferent a ciutats com Reus, que tenen més farmàcies al seu abast. Des del Col·legi de Farmacèutics de Tarragona veuen insostenible aquesta situació i alerten que d'aquí a finals d'any alguna d'aquestes farmàcies del Baix Camp podria acabar tancant per culpa dels impagaments de la Generalitat. Una realitat que es pot fer extensiva a tota la demarcació. De fet, des del 2011 ja han tancat més de 20 farmàcies a Catalunya. Sí, si la situació continua així, sí. Sí que hi ha farmàcies del Baix Camp de que ja des del mes de març ens han trucat i han dit, escolta, doncs que el dia a dia em costa molt arribar al final de mes. Estem pensant que si ara arribes a final de mes i a més no cobres res, doncs aquest dia després, doncs jo crec que sí que hi haurà una oficina de farmàcia. Ara, quantes? Doncs no ho sé. Els farmacèutics estan a l'espera de cobrar l'ICO de proveïdors per pagar els mesos pendents. I és que a Catalunya el deute ascendeix a 416 milions d'euros. Davant d'aquesta situació, els farmacèutics van acordar un tancament aquest passat dijous i van convocar una concentració a Barcelona. Unes mesures de pressió per aconseguir una liquidació immediata del deute acumulat.
Fins aquí la Setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i reportatges i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies i fins la propera. Que vagi bé.